com ja sabeu, fa una estona, el Manchester City ha guanyat el Madrid i està classificat! No vull demanar un aplaudiment perquè ja l'heu fet. Seria lleig, no? Vaja, ja està, ja heu aplaudit. Ha sorgit espontàniament del nostre públic, públic savi, intel·ligent, i aquí ho hem viscut amb emoció, evidentment. Per fi, els blancs al carrer, com va dir aquell. Sí. Ara només falta que torni Messi i ja ho tindríem tot fet. Doncs bé, per saber com ha anat, ja us ho he anunciat a l'inici, que faríem una trucada al màxim responsable, el protagonista de la nit, el gurú de Catalunya i ara de Manchester també, evidentment, el nostre estimat, estimadíssim Pep Guardiola, que imagino que deu estar molt content, i a aquesta hora encara amb eufòria, no? A veure si el podem sentir, a veure si és a l'altra línia, a l'altre costat del telèfon. Va, va, a veure, va, va, creu que m'has dit, a veure si contesta, eh? A veure. Agafa'l, Pep, agafa'l. Què collons vols? Deixa'm en pau. Si em tornes a trucar, et juro que et mataré a tu i a tota la teva família. Ho sento, Pep. Només volia felicitar-te des del Zona Franca. Ja trucarem un altre moment. Ah, perdona, perdona. Pensava que eres al Laporta. Quin pesat. Porta tota la nit trucant-me perquè torni al Barça. Perdona, eh? Ja m'està bé parlar amb tu, així que li sortirà la línia ocupada. Doncs això, que enhorabona, Pep! Enhorabona! Aquesta victòria també la sentim com a nostra. Sí, sí, clar, clar, sí. M'he deixat la pell per arribar a la final de la Champions amb el City, però ara resulta que és una victòria del Barça. Claro que sí, guapi. Aviam, com t'ho explico? Danae, nosaltres som d'un lloc, d'un país anomenat Anglaterra, allà amunt, estem en un racó, i vosaltres pinteu menys en això que el Jordi Cruyff, els fitxatges del Barça. Home, però Pep, no ens treguis la il·lusió. Quines diries que han estat les claus per aconseguir aquest gran èxit? Doncs sobretot la humilitat, el treball en equip, ser fidel a les nostres idees i tenir un xec àrab que ens dona un pressupost infinit. Només hi ha un pressupost més gran que el del Manchester. El de la Manchester, la productora Ricard Ostrell. Aquesta temporada s'ha retirat gent que ha estat important a la teva vida, com ara el Gerard Piqué o el Sergio Busquets, que diu que plega de moment marxa del Barça. Quina t'ha sabut més greu? La del Joaquín del Betis. No, és broma, Julio. Sense dubte, la retirada més dolorosa d'aquest any ha estat la dels Manel. Ah, ja. I què en penses del Barça? Perquè l'altre dia el Barça va guanyar la Lliga. Sí, vull donar l'enhorabona al Barça per guanyar la Lliga. Una competició molt, molt important. Perdoneu. I sobretot a Xavi, que ha creat un projecte sòlid amb la Xavineta. Sobretot a Europa. Una mica cabró, eh? Perdó. Perdó, perdó. Perdó. És l'emoció. És que avui estic molt content, però... Ja sabem que tu vas guanyar tot i que aquest any també pinta bé la cosa, eh? Però no te n'enfotis, va. Que tu ets soci del Barça, a més a més. Llavors, què? La pregunta, tornaràs al Barça? Ui, crec que hem de tallar la connexió, eh? Em sap greu, em sap molt greu. Quina casualitat. De debò, és que han vingut uns ultres a rebentar-nos la celebració i deuen ser els del Madrid perquè porten tots els de la samarreta a l'Espanyol. Vull dir que gràcies per la trucada, eh? Gràcies. Adéu, adéu, això ha estat tot. Això ha estat tot, gràcies, enhorabona. Això ha estat tot per avui. No podíem marxar sense felicitar el Pep Guardiola. Demà tornem amb l'actoràs Alain Hernández. Bona nit.